Bona tarda, són les 4 i 32 minuts i en aquests moments a l'estudi Toresky ja s'hi asseu el futur alcalde o alcaldessa de Barcelona. Ser Catalunya i El País presenten El debat de Barcelona. Moderen Pablo Tallón i Anna Pantaleoni. Doncs ho acabeu d'escoltar, primer debat conjunt organitzat per Ser Catalunya, pel País, debat amb els quatre aspirants que, segons totes les enquestes, tenen més números de ser el proper alcalde o alcaldessa de Barcelona. Anna Pantaleoni, redactora en cap del País, com estàs? Estic bé, bona tarda. Bona tarda. És un debat interessant, és un debat molt interessant. Els quatre espais polítics que aquí hi ha representats s'hi juguen molt la nit del 28 de maig, és a dir, més enllà del que representa Barcelona els seus espais, doncs, s'hi juguen moltíssim a nivell català, a nivell estatal, però avui volem parlar de com cadascun d'ells vol millorar la vida dels veïns i veïnes de la ciutat de Barcelona. I no només d'ells, també de tota aquella gent, centenars de milers de persones que visiten la ciutat, sigui per motius de feina, sigui per oci, o sigui, doncs això, per passar-hi uns dies, per fer turisme, Anna. Explicarem la dinàmica que seguirem. Hem agrupat el debat en quatre blocs. Mobilitat i urbanisme, habitatge i desigualtats, Barcelona al món en promoció econòmica, turisme i seguretat, i el més important, els pactes. Aquesta és la part més senzilla, el més difícil. Els hi preguem, sisplau, que siguin molt breus. Va, doncs anem a saludar ja els quatre protagonistes d'aquest debat. A més, ho farem per ordre alfabètic. Per tant, comencem. Per Ada Colau, Barcelona en Comú. Bona tarda. Hola, bona tarda. Jaume Collboni, PSC, què tal? Molt bona tarda. Ernest Maragall, Esquerra Republicana, bona tarda. Bona tarda. Xavier Trias, Trias per Barcelona, què tal? Molt bona tarda a tots. Començaré per una pregunta molt senzilla. Senyor Maragall, com ha arribat fins aquí, fins a l'estudi Toresky? Doncs ha arribat amb moltes ganes. Caminant. Molt ben equipat i ha arribat amb un vehicle de l'Ajuntament que m'acompanya aquests dies amunt i avall amb la meva qualitat de regidor de la ciutat. Senyora Colau. Doncs jo, igual que explico moltes vegades, jo en un mateix dia avui he agafat el metro, he caminat i també el vehicle d'escorta de Guàrdia Urbana que m'acompanya encara que camini, doncs també l'utilitzo quan el desplaçament ho requereix. Candidat Trias. He tingut fàcil perquè he vingut caminant, perquè he dinat aquí davant, tenia ganes de veure aquest hotel nou que s'ha fet aquí davant i per tant he vingut caminant directament d'aquest hotel d'aquí davant. Doncs jo he vingut en metro perquè he pogut avui excepcionalment poder dinar a casa i la línia groga, la 4, és la que va directament a casa meva i per venir al centre de la ciutat el millor és venir en transport públic. Va, doncs ja sabeu que aquest debat el podeu escoltar per les emissores de Ser Catalunya, però a més jo us recomano que entreu a les webs o del País o de la cadena Ser, i ho dic perquè estem estrenant Estudi Toresky amb unes pantalles brutals, amb una realització de tele. Així que jo, oients, si voleu, us convido això, doncs a entrar a les webs. Ara sí que sí, 4 i 35 minuts, arrenca el debat. I com ha explicat l'Anna, volem començar amb un bloc que jo crec que a qualsevol de vosaltres, oients, us afecta molt de ple. Estem parlant de la mobilitat, de l'urbanisme. És igual si aneu a peu, si agafeu metro, si aneu en cotxe, en patinet, en transport públic, el que vulgueu, segur que us afecta aquest bloc que és, Anna, això, mobilitat i urbanisme. A Barcelona la contaminació, sobretot provocada pel trànsit, mata cada any a 1.000 persones, segons l'Agència de Salut Pública. Cada dia per la ciutat de Barcelona hi circulen 650.000 vehicles. Què hem de fer amb els cotxes? Estem tots d'acord que hem de reduir els cotxes? La pregunta és com s'ha de fer. Un intent ha estat i és la superilla de Colau, que ha aixecat una enorme polseguera, també en sentit real, literal, tot i que en realitat s'estan fent només 4 eixos dels 21 que estan projectats. En l'últim ple, l'alcaldessa Colau es va quedar sola defensant aquest projecte. La pregunta és per vostè, candidata Colau, què canviaria de l'execució de les superilles que ja estan fetes o que s'estan fent? Doncs per mi la bona notícia és que les superilles funcionen. A Barcelona des del 2015 s'ha reduït un 30% la contaminació. I en concret a l'Eixample hem passat de 350.000 cotxes al dia, que és el lloc de Barcelona, el districte més poblat i el lloc de Barcelona on passen més cotxes cada dia, hem passat ja de 350.000 a 285.000. Per tant, estem reduint els cotxes que, com heu dit, mata, la contaminació mata i és un tema de salut pública, els hem de reduir. No? Per tant, la superilla com a model general funciona. Hem de recordar que nosaltres el 2015 vam heredar una ciutat que havia governat el senyor Trias,
que estava amb una contaminació fora de control, amb una especulació immobiliària fora de control, amb una massificació turística fora de control, i el primer que vam fer va ser posar ordre. Va ser posar ordre, però amb un model molt clar de ciutat del futur, cap a on estan caminant totes les grans capitals europees. No és una ocurrència nostra, no? La Superilla. I la Superilla no s'està fent només a l'Eixample, que feia vostè menció, s'està fent al carrer Gran de Sant Andreu, a la Marina, s'està fent a tots els barris, estem protegint i prioritzant les escoles, i això va acompanyat de fer més habitatge públic que mai, de fer més inversió social que mai. Per tant, Superilla en realitat és un model de ciutat del futur, que ja es pot veure, que es pot tocar, que ja dona resultats i que dona alternatives, perquè no només reduïm el cotxe, sempre ho dic, la proposta no és simplement reduir el cotxe, ja hem doblat la inversió en transport públic, hem doblat els carrils bicis, per tant, cada cop hi ha més alternatives que la ciutadania utilitza, perquè he de dir que tenim l'orgull de ser la ciutat que ara mateix utilitza més el transport públic, no? Hi ha un 75% de la nostra població es mou cada dia a peu i amb transport públic i amb bicicleta. I per tant, com dic, funciona, els barcelonins i barcelonines demanen reduir el cotxe i reduir la contaminació, evidentment amb aquest model que acompanya també de mesures socials, perquè l'urbanisme no és només tocar la mobilitat, sinó que és també prioritzar l'habitatge, com estem fent, per exemple, fent el parc de públic d'habitatge més gran de tot l'Estat, no? I amb mesures també ara importants en urbanisme, com és la regulació dels lloguers, que finalment s'ha aconseguit el govern de l'Estat després d'insistir tots aquests 8 anys. I és aquest conjunt que Superilla. Superilla no és simplement pacificar un carrer, 2 o 3, és el conjunt de polítiques socials pioneres, és també reduir el cotxe per fer una ciutat més verda, més saludable, és prioritzar les escoles a tots els barris i protegir tots els entorns escolars, és duplicar la inversió en transport públic perquè ja siguin alternatives fortes i rebaixar les tarifes, com hem aconseguit fer recentment i que hem de mantenir també en els propers anys. Per tant, tot això és Superilla i, evidentment, en els moments de transició poden haver-hi moments d'incomoditats quan hi ha obres, però insisteixo, funciona perquè s'ha reduït un 30% i per tant, ens indica que aquest és el camí a seguir. I aleshores, jo entendré que ara em critiquin, evidentment, no? Perquè sóc l'alcaldessa i segur que doncs, hi hauran ganes de fer crítiques i seran, tenen tot el dret a fer-ho, però també m'agradaria que, sobretot, com que els problemes són objectius, la contaminació és un problema objectiu, l'especulació immobiliària és un problema objectiu, la massificació turística és un problema objectiu, doncs, sobretot, que es parli de propostes, no? Jo crec que la ciutadania vol escoltar quines propostes hi ha per reduir efectivament la contaminació. Les que nosaltres estem emprenent, de moment, estan funcionant. Saben que això és un debat, jo el recomano. Farem un debat, però podem parlar els altres? Podem parlar els altres? A veure, jo no sé. Deixi'm un segon. És una roda, no? Els explico. Farem una primera ronda per ordre alfabètic, si els sembla. Els recomano que fixin posició d'una forma breu, i ho dic perquè després així podrem obrir debat i tindrem més temps per confrontar les propostes de cadascun dels candidats. En breu, com ella, vol dir. Jo intentaré equilibrar els temps per tal que tots parlin més o menys el mateix. Són uns 20 minuts per bloc. Molt bé. Si estem parlant d'uns 5 minuts per candidat. Senyor Collboni, i per ordre alfabètic, l'alcaldessa ha fet una defensa aferrissada de l'actual model del urbanisme del govern actual. Vostè està d'acord? És a dir, aquest model de Superilles és també el seu? L'Ajuntament de Barcelona i la ciutat de Barcelona fa 35 anys, des que tenim democràcia, que està fent aquest camí. La gran diferència de l'etapa socialista, on es pacificaven carrers, on s'implementava el transport públic, on es va fer créixer el metro, es va fer créixer l'autobús, es van peatonalitzar carrers, es van recuperar interiors d'illa, es van fer parcs, tot això durant 35 anys. Mai havíem tingut el nivell de conflicte i de debat tensionat que hi ha a Barcelona com avui. És a dir, el camí és l'adequat, és el bon camí, però hi ha una bona manera de fer-la, que és el que vam fer nosaltres durant l'etapa socialista, fent el que he dit, peatonalitzant, implantant transport públic, recuperant interiors d'illa, fer parcs, o hi ha una forma precipitada. Jo crec que moltes vegades, i crec que la senyora Colau hauria de ser una mica més humil en reconèixer tota la feina que ha fet molts governs municipals i molta gent en aquesta ciutat per avançar cap a una ciutat compacta, integrada, caminable, verda, sostenible. Quin és el canvi substancial que tenim ara? Doncs que l'any 2030 la ciutat de Barcelona ha de ser neutra en emissions. És el nostre compromís i és el meu compromís si sóc el nou alcalde. Per fer-ho hem de fer reducció d'emissions, és a dir, electrificació, més punts de recàrrega, no fer un discurs que satanitzi el cotxe, perquè hi ha molta gent que en aquests moments no té alternativa que no sigui el vehicle individual per anar a treballar.
perquè la gent que treballa als polígons del Baix Llobregat o del Vallès Oriental no tenen millor alternativa de moment de transport públic. L'esforç de les administracions ha de ser implementar, intensificar el transport públic, no criminalitzar el vehicle privat i ajudar a la conversió, això sí, del vehicle elèctric, perquè l'enemic és la combustió, no és el vehicle estrictament. Des d'aquest punt de vista, nosaltres, i jo particularment, he explicat que si sóc el nou alcalde, posaré l'accent en l'increment de les inversions en el metro. En l'acord de pressupostos de febrer, que va fer Salvador Illa amb el president del govern de la Generalitat, afortunadament, jo vull celebrar, s'ha compromès 50 milions d'inversions en les estacions de metro aquest any i fer créixer en 15 el nombre d'estacions de les línies 1, 3 i 5 d'aquí al 2030. Aquest és el camí. Aquest és el camí. I si volem créixer en verd urbà, i nosaltres els socialistes som partidaris, com ho vam fer durant molts anys, fem-ho de la forma que menys violenti el funcionament de la ciutat. I des d'aquest punt de vista, jo, si sóc el nou alcalde, ja he dit que posaré de nou en marxa el projecte de recuperació d'interiors d'Illa de l'Eixample, 15 el primer mandat, 15 el segon mandat, i fer créixer fins a 100 hectàrees més de verd urbà, aprofitant molts espais, diguem-ne, que existeixen ja a la ciutat i que es poden replantar o que es poden intensificar. Per tant, crec que l'enemic són les emissions de CO2. Crec que hem de preservar, com a reflexió final, jo crec que tenim un gran tresor a la ciutat, que és que som una ciutat caminable. Perquè, de fet, això no es diu normalment, no? Perquè amb aquesta passió que hi ha sobre el debat, la sabata és el principal mitjà de comunicació que tenim, de transport que tenim els barcelonins, i és allò que hem de preservar. I reflexió sobre l'urbanisme, ja que la senyora Colau ha fet una extensió, s'extracta de la seva explicació, jo crec que l'urbanisme ha de tenir un sentit transformador. No ha de ser ni superficial ni dogmàtic. I transformador vol dir, en dues paraules, que ara tenim una gran oportunitat a les noves zones de desenvolupament a la ciutat, que és el 22 Urbà Nord, que és Sagrera Bon Pastor i que és Zona Franca i Marina del Prat Vermell, on podem construir en planejament, ara ja, ja previstos 70.000 nous habitatges públics i privats. Treballem en aquesta direcció. I segona, en aquests espais nous, urbanisme transformador, amb un sentit transformador, hem de generar nou espai econòmic, perquè un dels objectius que jo plantejo, si sóc el nou alcalde, és generar més oportunitats de treball. A on? A les noves zones, 1,2 milions de metres quadrats de sostre econòmic que tindrà la ciutat en els propers 10 anys per construir oficines, és a dir, empreses, és a dir, llocs de treball. Per tant, seguim fent les coses ben fetes, com s'havien fet durant 30 anys a la ciutat i com havien fet els alcaldes socialistes, sense aixecar tanta polseguera i tensionar tant les coses, i fem un urbanisme transformador de veritat en favor de l'habitatge i de l'economia. Jo insistiré, jo crec que és interessant sentir-los. També és veritat que els sentirem molt en entrevistes durant la campanya, ja que tenim un debat, home. Fem intervencions curtetes, que així podrem confrontar entre tots i crec que serà més interessant per l'oient, per l'espectador. Senyor Maragall, com veu aquestes propostes? Gràcies, senyor Tanyol. El que passa és que com més escolto, més temps necessito. Després compensarem, eh? Vull dir... Molt bé. A veure, jo no sé de quina ciutat parla la senyora Colau, però li asseguro que no és Barcelona. Vostè parla d'ordre i el que ha fet és generar desordre, sistemàticament. A més d'un enfrontament absurd i inútil entre ciutadans, entre barris, entre veïns, d'uns contra els altres. I això és el primer que hem de canviar, aquest clima absurd d'enfrontament intern. No es poden fer les coses d'esquena a la gent, A veure, vostè dirà, l'esquena ha dimitit, ha prescindit de l'àrea metropolitana. I és molt òbvia aquesta qüestió de la mobilitat. Si alguna cosa demana, és una política, una ambició, un lideratge i una responsabilitat i unes mesures i unes actuacions de caràcter metropolità. No? I ara veiem, a més, també... que ja, vostè ha generat problemes Barcelona endins i no ha actuat Barcelona allà. I hem d'actuar en els dos àmbits, Barcelona endins i Barcelona allà. Prou d'obsessió amb l'Eixample, sisplau. No, seguim, no, hem de deixar de convertir l'Eixample en una trinxera o en un laberint, que és el que està succeint en aquests moments. No? De manera que és obvi que hem de pacificar, és obvi que hem de reduir la intensitat del trànsit. No? Nosaltres tenim proposta concreta Barcelona endins i Barcelona allà. Barcelona endins, hem de, el que en diem el Pla 60-40.
que és molt més ambiciós que el que vostè ens acaba d'explicar, molt més. Hem de passar de la proporció 40% per vianants i 60% per al vehicle, que és el que tenim ara en aquests moments, després de tot això, a una proporció 60% per al vianant, 40% pels vehicles. I això és perfectament possible, prenent mesures, no amb grans obres, alguna gran obra segurament, però no amb grans obres, amb criteri, amb gestió urbana, amb urbanisme i amb política de mobilitat efectiva. I per tant, pacificant-s'hi el conjunt de la ciutat, d'una manera equitativa, global, arreu de la ciutat. I després, de dintre de la ciutat també, electrificació, efectivament, cotxe compartit, que és una vergonya que no tinguem aquesta modalitat del nostre abast. Hem d'actuar a fons en els temes de distribució de mercaderies. Tot això a Barcelona endins, i més coses. Però a Barcelona allà, esclar, aquí el dèficit és clamorós. I la omissió i la dimissió també. O és que no podem parlar de rodalies i infraestructures ferroviàries? És molt evident que el dèficit principal de la mobilitat de Barcelona és una qüestió de relació de Barcelona amb el seu entorn metropolità. Hi ha l'entrada diària, com deia el senyor Tallón, de més de 500.000 persones a la nostra ciutat. I aquí el que ens fem és dedicar-nos a fer la vida tan complicada com sigui possible. I això és absurd. Per tant, a Barcelona ja calen, efectivament. També hi ha un present i un futur. Calen inversions, cal rodalies, cal ferrocarrils de la Generalitat, cal més metro, efectivament. Però també cal, per exemple, una mesura tan clara com aparcaments dissuasoris, aparcaments de connexió entre vehicle i transport públic. Que no n'estem fent ni un. I que estem lluny de complir amb els mínims en aquest terreny i amb les possibilitats en aquest terreny. I haurem de fer-ho d'acord amb l'àrea metropolitana, treballant amb els ajuntaments. Liderant des de Barcelona, però amb la corresponsabilitat plena del que això significa. I això vol dir, efectivament, diguéssim, començar a resoldre, de fet i de fons, la qüestió. Com podem, per exemple, establir autobusos interurbans, elèctrics, naturalment, que vagin per les vies ràpides d'accés a la ciutat i que avui no existeixen. I per què no existeixen? Existeixen amb una mesura escassíssima. I em sembla que està molt clar que jo només li vull dir una mesura final, amb aquest concepte del 60% pels vianants i 40% pels vehicles. Sap què significaria això? Augmentar en 650 hectàrees, senyor Collboni, per cert, l'espai públic pel vianant. L'equivalent a 37 parcs de la Ciutadella. I d'això estem parlant. Estem parlant de l'ambició en aquesta mesura. Barcelona no es pot confirmar amb anar a actuar en uns quants carrers, en un 21 o en 22 o en 25 carrers. Ha d'actuar en el conjunt de la ciutat i ha de pensar en el conjunt dels ciutadans. I, per tant, amb aquestes 650 hectàrees que estan al nostre abast. Veig que tenen ganes de confrontar. Per això és necessari això. Ara el senyor Tires, per exemple, si juga bé les cartes, li queda pràcticament tot el temps per ell sol per anar repartint. Home, escolta... Ho dic en aquest sentit. És a dir, si fem intervencions curtes, debatrem més. Si no... No, però escolta'm, aquí s'està... Tenim ganes d'explicar-ho. Sí. I nosaltres d'escoltar-ho. Aquí s'està parlant urbanisme i es confon urbanisme amb mobilitat. Podem confondre urbanisme amb mobilitat. El primer que s'ha de tenir clar és quin urbanisme vols per la teva ciutat, que vol dir que has de tenir un model de ciutat. Si no es té model de ciutat, doncs és impossible fer urbanisme. I aquest és el problema que tenim. Aquí s'està fent un urbanisme basat en la mobilitat. I això jo crec que és un gran disbarat. Això és un gran disbarat. Fem un urbanisme a base del que jo dic un col·lapse programat. Perquè el que s'està fent, el que està fent aquest Ajuntament, és un col·lapse. Es parla de superilles. No és veritat. No s'estan fent superilles. No s'estan fent els plantejaments del senyor Rueda. S'està fent una interpretació de les superilles equivocada. S'està fent eixos que es diuen eixos verds i no són eixos verds. No són eixos verds. No hi és el verd. S'està fent zones de vianants. Tots estem a favor, tots estem a favor de pacificar el tràfic. Però fins ara, s'havia fet buscant acords. Fins ara, sempre els plans de mobilitat s'havien pactat. Tota la vida, tota la vida. Ho he fet en l'oposició, ho he fet governant. Vostè ha trencat tots els esquemes. Diu, faig el que vull. Doncs malament. No estem el que s'ha de fer. La mobilitat és un servei. La mobilitat és un servei. Estem al servei dels ciutadans.
no consisteix jo faig això perquè vull. No, no. Escolta, ho hem de fer i no sempre es pot fer. I quan ens n'adonem que una cosa es fa malament, hem de ser capaços de corregir-la. I això és bàsic. Urbanisme a la ciutat, quan es pren una decisió i es diu, escolta, transformarem el carrer Consell de Cent i el farem de vianants, el que està fent vostè és un carrer de primera i deixant altres carrers com a carrers de segona. Si ho hagués fet jo, vostè hagués dit que sóc un especulador i que no sé quantes coses, que és el que sempre diu. Doncs escolti, apliquis la música, apliquis la música. Tenim una situació fotuda, perquè vostè està fent carrers de primera i carrers de segona, que és el que no volíem fer. Això és el que no volíem fer. Nosaltres no volíem portar en aquesta situació. I, per tant, nosaltres hem de corregir aquestes coses. Quan parlem d'urbanisme transformador de debò, urbanisme transformador de debò, què és? Doncs, escolti'm, és la cobertura de la Ronda de Dalt, votada per tots. I que vostè, res, votada per tots. Votada per tots. O la connexió entre la Marina del Prat Vermell i el Paral·lel. Això és una transformació important de ciutat. Això és un urbanisme transformador. O millorar la Gran Via. O, és a dir, hi ha tot un conjunt de coses que sí que poden transformar, però no fent-les per impedir la mobilitat, que no té sentit. Per fer coses de mobilitat, primer hem de tenir els mecanismes perquè la gent es pugui transportar dintre la ciutat i des de fora. I, per tant, això exigeix un conjunt de plantejaments que avui dia no hi són. Parem una cosa, pràcticament tots han esgotat el seu temps, per tant, hauríem de canviar de bloc i ja està, ja hem debatut sobre mobilitat i urbanisme. Crec que no és el que volem cap dels que som en aquesta taula. Per tant, fem una cosa, afegim una pròrroga d'un minut, sisplau, els demano un minut per interpel·lar-se. Potser per al·lusions... Però es poden barallar entre vosaltres. Sí, ho agrairem fins i tot. Sí, vinga, sí. Una mica de marro. Una mica. Jo ho he intentat bastant, eh? Sí. Bueno, de fet... Jo per al·lusions... Sí, per al·lusions... Això l'Ina va dir. Manca d'humilitat, genera desordre, obsessionada, col·lapse programat... Bé, jo diria que la transformació que està fent Barcelona no només la reconeix Nacions Unides, altres capitals europees que han vingut aquí recentment a dir que és el model... El senyor Hoffman del Mobile World Congress ha dit que la transformació de Barcelona és el futur i que altres ciutats ho imitaran. Però és que també els veïns i les veïnes, quan deia que confrontaven veïns, no sé per què ho diu, perquè vostès parlen de l'Eixample tota l'estona, però nosaltres la pacificació l'hem fet a Gran de Sant Andreu, l'hem fet a Avinguda Meridiana, per fi, l'hem fet a Glòries, l'hem fet a tota la Marina... I tots els veïns, quan acaben les transformacions, ningú vol tornar enrere. I al contrari, cada cop hi ha més veïns i veïnes al carrer que em demanen que en fem més i que anem més ràpid a tots els barris. I només una pregunta pel senyor Collboni. Diu, volem ser neutres en emissions el 2030. Totalment d'acord, estem d'acord amb l'objectiu. Però com ho pensa fer si he dit que aturarà les obres del tramvia, com vol el senyor Trias, per no fer la segona fase del tramvia per treure 14.000 cotxes? O com ho farà si vol ampliar l'aeroport i 20 milions més de turistes l'any a la ciutat de Barcelona. Això és contradictori? No, no ho dic per concretar. No diguis xifres, jo concreto, però no diguis xifres així a la babalà sense estar contrastat. Les conec, les xifres. Perquè després passa el que passa. Passa el que passa. Quan no es tenen totes les dades, quan no es contacta la informació, quan no s'estudien bé les coses, passa el que passa a la ciutat. Senyor Trias, d'aquest col·lapse que vostè parla, vostè té part de responsabilitat també. No sé pas. Sí, perquè durant la seva època vostè va invertir zero en transport públic, excepte en autobusos l'últim any. Gràcies a un pacte pressupostari amb nosaltres. Ni una parada de metro més a l'etapa de vostès. Vol que li expliqui com em van deixar vostè? I vostè, li vam deixar les línies de metro ampliades. Des del 2010 no s'han fet ampliacions de línies de metro a la ciutat de Barcelona. Des del 2010 tenim la línia 9 del metro enterrada, que ara tot just s'acaba... Sí, sí, la seva etapa. Enterrada, que tot just ara s'ha posat en marxa i des del 2010, just ara s'ha arribat al compromís, gràcies a l'acord del PSC, de fer... No ho fa la Generalitat perquè ho demana l'Ajuntament. Però és que vostè no ho demanava. Vostè feia de banc de la Generalitat. No és que no demanés les inversions per la ciutat, és que vostè feia de banc de la Generalitat. I, per tant, en part, aquest col·lapse que tenim en aquests moments també és degut a que no hi ha hagut una inversió constant en transport públic ferroviari. I la seva obsessió amb el tramvia, i ara aprofito per explicar-li al senyor Colau, que jo entenc que estem en campanya, que tot s'ha d'exagerar... No, escolti. Vostè va dir que aturaria les obres a la segona part. Els socialistes vam fer 30 quilòmetres de tramvia funcionant.
30 quilòmetres. I es van deixar el tros més important al sector. Vostè n'ha fet zero. Vostè, a nosaltres, eh? Però zero. Ha fet una via. Sí. No, no, ja els hi dic jo, ja els hi dic jo perquè no m'ho diguin abans. Ja els hi dic jo. 30 quilòmetres amb etapa socialista amb alcaldes socialistes, alcaldes metropolitans al Besòs, alcaldes metropolitans al Llobregat. Arribem fins a Verdaguer amb tramvia circulant, eh? Ara, aquí de moment no en circula cap. És a dir, estan acabant vostès, les obres i tothom ho està veient, que per fi les obres estan acabant. Perquè amb la derrota del senyor Hereu, vostès es van fer enrere, vam venir nosaltres que ens van, i ho vam desbloquejar. És que el senyor Trias, entre altres coses, per no invertir transport públic, tampoc ho va fer amb el tramvia, evidentment. Perquè és molt interessant. És molt interessant que parli... Fem senyor Trias, senyor Maragall i tanquem bloc. És molt interessant. I jo vaig dir una cosa molt senzilla. És evident que el tramvia s'ha de connectar. És de sentit comú. Molt interessant que parlin del tramvia, perquè, escolti'm, el tramvia... De Verdaguer fins a Francesc Macià. Ara, jo el que dic és que en el proper mandat l'Eixample ha de respirar. Hem d'acabar les obres. S'han d'assumir les obres, invertir els barris, senyora Colau, invertir més els senyor barris. Senyor Collboni, i després el que no pot ser és que estiguin un monòleg. Senyor Trias, efectivament, s'han d'interpel·lar. El que està molt clar és que el tramvia, hi va haver una votació que la gent va dir que no volia el tramvia. La senyora Colau, això li importa un pepino, el que voti la gent, i decideix que tira endavant el tramvia. I aquesta és la realitat. Aquesta és la realitat. Diguem una altra realitat. Fer el tramvia vol dir donar el transport públic d'una part de la ciutat a una empresa privada, senyora Colau, amb una empresa privada, i això va en contra de transport metropolità i dels autobusos que vostè paga a través de l'Ajuntament. Això és la realitat. Aquesta és la realitat que tenim. I això, vostè, que sempre explica segons quines històries, és el que fa. Però una realitat que va fer possible el senyor Calvet que va la seva candidatura. Senyor Collboni, que va la seva candidatura. Deixem, sisplau, per controlar el temps, perquè ara mateix tenim un cert descontrol de temps. Senyor Maragall... Una qüestió que és de concepte de mètode, com s'han pres aquestes decisions al torn de la qüestió de mobilitat i aquesta vessant urbanística del que signifiquen els 21 eixos verds. Suposo que tothom té clar que aquestes decisions es prenen com a comissió de govern, no al plenari de l'Ajuntament. El plenari de l'Ajuntament no ha pogut decidir sobre això. No ha pogut prendre opcions clares sobre cada un. El tramvia, l'hem acordat amb vostès. No, estic parlant dels 21 eixos verds, senyora Colau. No, i els 21 eixos verds no s'han decidit en comissió de govern, senyor Maragall. I en els pressupostos. S'han decidit primer en comissió de govern i després a Vinça. No. Els 21 eixos verds als quals parlen els senyors dels comuns, de la superilla de l'Eixample, és un projecte que ells tenen i que no passa per la comissió de govern. Però serà perquè tenen majoria a la comissió de govern. Evidentment, però no s'ha aprovat a la comissió de govern. Doncs va, aquí és allò on tenen vostès. Si no s'ha aprovat ni a la comissió de govern, llavors em preocupa. Vostès tenen un embolic important. Llavors em quedo molt més preocupat si em diu que no s'ha aprovat a la comissió de govern. Llavors em dirà en quina formalitat municipal s'ha aprovat a la comissió de govern. Però no els 21 eixos. A veure, senyora Colau, aquesta qüestió que vostè acostuma a utilitzar, els rànquings, el reconeixement internacional, miri, aquesta realitat que tenim avui a Barcelona, jo no sé quanta gent la reconeix d'agències de missions estrangeres, d'altres entitats. Qui no la reconeix, ja asseguro, és la gran, immensa majoria de la ciutadania de Barcelona. Aquests sí que no la reconeixen. Aquests sí que estan molt explícitament o no entenent o clarament disgustats amb aquesta realitat. I parlem un moment d'urbanisme. El que no estem fent és crear ciutat. I el que hem de fer és crear ciutat, tornar a crear ciutat. No estem fent urbanisme ni, per cert, alguna cosa més igual d'important, que no estem fent arquitectura. Hem deixat de donar caràcter a la ciutat, hem deixat de donar-li identitat, hem deixat de donar-li excel·lència arquitectònica, com fèiem fa anys. De manera que ara és molt important crear ciutat al Besòs, i a la Sagrera, i a les Marines, efectivament, i a l'Eixample, i al 22 Arroba, i a totes les Viles Velles, i es pot. Es pot crear ciutat i es pot tenir ambició creadora en relació amb la qüestió de l'habitatge, naturalment, però no només, per crear espai públic de qualitat, per crear una part d'aquest espai majoritàriament destinat als vianants, per tenir identitat pròpia amb els símbols, amb els monuments, amb l'escultura al carrer, amb l'art al carrer, amb els veïns del carrer. I això és el que en aquests moments està o paralitzat o abandonat. Senyora Colau, nosaltres reprendrem la marxa en aquesta direcció. 15 segons per tancar. Fixi's que interessant, quan s'han interpel·lat, quan han confrontat, però clar, per això necessitem que el proper bloc, sisplau, els hi demano,
Siguem més breus al torn inicial. 15 segons per tancar. No, és que no, com que són 15 segons, només contestaria el senyor Trias que el que va perdre va ser una proposta de reforma urbanística del senyor Hereu, però el tramvia, ho diuen tots els baròmetres, ho volen la majoria dels barcelonins i ho volen tots els municipis metropolitans de diferents colors polítics. Oi tant que sí. Oi tant. I això traurà 14.000 cotxes del centre de Barcelona. Mai he sentit una capacitat d'invenció com la que té vostè. Vostè s'inventa... I aquesta connexió del tramvia, per sort, ja està en marxa. Quan es fa una enquesta, resulta que es perd. Va, que em sembla que el proper bloc també discreparà amb força i a més és un dels que més preocupa, no? I tant. Jo per això demano menys monòleg i deixem més temps al debat, que és meravellós, a més amb un tema que jo crec que afecta a tots els oients, a tots els ciutadans, tinguin hipoteca, visquin de lloguer, que és precisament habitatge i desigualtats. I és que no hi ha cap mena de dubte que l'habitatge ha entrat de ple en la campanya electoral. És un dels grans problemes que té Espanya, però que es nota especialment a grans ciutats com Barcelona, Anna. És evident que a Barcelona falten encara molts pisos públics amb algun tipus de protecció, protecció social o preu assequible. Els lloguers són cada dia més alts. 2022 va tancar amb un nou rècord. El preu mitjà del lloguer ja arriba al salari mínim. És una realitat perquè, a més, el 40% dels ciutadans viuen pagant rendes mensuals. L'actual govern de Colau va arribar al poder prometent 8.000 pisos amb un mandat i el resultat és que acaba dos mandats amb 4.600. Els partits segueixen prometent pisos. Ernest Maragall ha parlat de fer-ne uns 20.000, tot a través de col·laboració público-privada. Collboni parla de 25.000 en protecció oficial, però... No volem posar-nos a parlar de xifres i a barallar-nos unes altres per les xifres. No és una subhasta i no ha de ser. Exactament. I a més és que tenim un nou context, que és la llei de vivenda aprovada pel govern espanyol. La pregunta és per Jaume Collboni. Com i on farà aquests nous pisos? Doncs, primera notícia positiva que vostè ha esmentat. El govern de coalició, presidit per Pedro Sánchez, ha aprovat una llei històrica que pren una primera mesura d'urgència que els habitants de les grans ciutats, Barcelona entre elles, necessitaven, que era parar la pujada de preus del lloguer d'una forma clara. I això ja està, ja ho tenim en marxa, i Barcelona, jo em comprometo, si sóc el nou alcalde de la ciutat, serà la primera ciutat a complir, diguem-ne, a l'empara d'aquesta llei, aquest criteri. Segona reflexió. El meu compromís com a nou alcalde serà fer de Barcelona una ciutat d'oportunitats. D'oportunitats per viure i per treballar. Per viure vol dir que ha d'haver-hi habitatge assequible. Qui és el principal perjudicat en aquests moments de no tenir habitatge assequible a la ciutat? Joves menors de 35 anys, que molts d'ells tenen ja una feina més o menys estable, classe mitja treballadora, que no es poden plantejar quedar-se a la ciutat. I en aquests moments, a Barcelona, com passa a Madrid, s'està expulsant població jove activa d'una forma aclaparadora. Si a això li sumem l'envelliment de la ciutat, doncs el futur de la ciutat està en risc. Jo vull fer un matís. Jo no prometo 25.000. Jo dic que ara tindrem en planejament a la ciutat, que abans no teníem, per fer 25.000 nous habitatges de protecció. I ja avanço, l'Ajuntament tot sol no ho podrà fer. L'administració competent és la Generalitat de Catalunya. El senyor Trias no va fer ni un pis mentre va ser alcalde. I el partit del senyor Maragall no ha fet ni un pis mentre ha estat el govern de la Generalitat. I l'Ajuntament de Barcelona, amb recursos propis i de l'Estat, 10% del pressupost municipal s'ha destinat a habitatge, més 70 milions que es van acordar amb el ministre Ábalos i la senyora Colau, per fer el que la Generalitat no feia, que era injectar diners per fer habitatge protegit a la ciutat. Senyor Maragall, hi ha deixadesa de funcions? La meva reflexió... No, i a més és... I rebo el clau, que es diu. Se'ns anuncia a bombo i plateret que es faran 10.000 habitatges a Catalunya, amb uns anuncis que fa el govern de la Generalitat, jo encara estic preguntant a on. I, de fet, al plenari passat del Parlament, un diputat del meu grup li va preguntar al conseller del RAM que aproximadament ens toquen 2.300 habitatges a la ciutat de Barcelona, i ho dic en positiu. Ho dic perquè crec que s'han de fer, i estic convençut que vostès ho volen fer, però no saben a on, no ens diuen a on. I jo ja he dit que amb la primera reunió que tingui amb el president de la Generalitat anirem a un plànol de la ciutat i li diré on es poden fer aquests 2.500 habitatges. Perquè tenim, en aquests moments, tenim... A veure, anem amb ordre. Senyor Maragall, per al·lusions.
A veure, aquí tenim un objectiu essencial d'aquesta ciutat, eh? I que em sembla que tots, d'alguna podem compartir, però que no tots estem tractant de amb la mateixa política, amb la mateixa estratègia. L'objectiu és que cap ciutadà de Barcelona se senti expulsat d'aquesta ciutat. Els joves en primer terme, eh? Això és essencial, efectivament. I això vol dir crear habitatge, eh? I vol dir crear habitatge amb la proporció adequada, expressament d'habitatge protegit i assequible. I vol dir tornar als ritmes naturals d'aquesta ciutat, que ara, durant aquests 8 anys, no hem ni molt menys aconseguit. Hem aconseguit 2.300 habitatges en 8 anys, senyora Colau. És a dir, estem molt lluny del que és la respiració mínima i l'exigència bàsica d'aquesta ciutat i d'aquesta ciutadania. I el problema d'accés a l'habitatge, el primer problema és la manca d'oferta d'habitatge protegit i assequible. De manera que hem de fer aparèixer això. Després hem d'aplicar bé la llei de lloguers, naturalment, i haurem de desenvolupar-la des del Govern de la Generalitat i des del propi Ajuntament. A les zones tensionades, els límits que estiguin a la nostra mà d'establir, etc. I ho farem, en tota evidència. I en aquells moments, estant per sota del 2% d'habitatge públic, com estem, gràcies a aquesta desídia de tants anys, doncs això ara és urgent aplicar bé aquesta llei de lloguers. Però, a més d'això, hi ha una evidència que és encara més punyent, que és aquesta dada del salari mínim i el lloguer mig de la ciutat, que és un indicador absolut de desigualtat. La desigualtat està creixent a Barcelona. I, per tant, hem d'actuar a fons amb el tema de l'habitatge, però també amb la qüestió de la formació i amb la qüestió de l'ocupació. Formació, ocupació, habitatge. Aquest és el triangle màgic que hem perdut de vista, que hem abandonat com a estratègia de govern de la ciutat. Senyor, i això hem de governar amb la Generalitat. Senyor Collboni, el Departament de Territori, per primer cop en la història, està en mans des de fa 6 mesos d'Esquerra Republicana. Per primer cop des de fa 6 mesos. La responsabilitat és el senyor Trias. Jo afirmo una evidència. El Departament de Territori està en mans d'Esquerra Republicana per primer cop en la història des de fa 6 mesos. I això ja s'ha començat. A mi em genera un cert entusiasme perquè aquí han facilitat, tothom explica, jo em fa molta il·lusió. No m'ha deixat acabar, senyor Trias. Jo el deixo acabar tot el que vull. És que pensin una cosa. Després tindrà temps. No estan sent obedients, eh? Jo us aviso. És a dir, han consumit el temps d'intervenció el senyor Collboni, el senyor Maragall ha consumit el seu. Després, si juguen bé les cartes, vostès es poden interpel·lar sols, eh? Molt bé. La resta han esgotat el temps. Jo, en tot cas, que consti que només la proposta que fem, i que farem, i que mantindrem, de treballar per aconseguir un salari mínim a la ciutat de 1.500 euros, que té totes les bases, totes les raons i tota la justificació social, econòmica i ciutadana per existir. I aquí ens podem anar tirant els trastos pel cap. La realitat és molt clara. Érem 6 milions fa 30 anys, som 8 milions. A Catalunya no s'ha construït habitatge pels 8 milions. Aquesta és la realitat. Barcelona pateix d'això. Gent que ha estat governant durant molts anys aquesta ciutat i que han fet uns Jocs Olímpics i han transformat des de l'Hospital del Mar fins al Besòs, quants habitatges públics de lloguer a preu tassat han fet? És una cosa trista i lamentable. Les necessitats llavors eren diferents de les d'ara i per això té una justificació. Es feien 5.000 l'any abans. Jo pregunto a tot això, un desastre. Jo dic, escolti'm, deixem-nos de desastres. Jo crec que el que hem de fer és que el tema de l'habitatge, en lloc d'estar-se barallant, el que hem de fer és posar-se d'acord. Jo com a alcalde, proposaré un acord, un pacte de ciutat, no a 2 anys o a 3 anys, no. Hem de fer un pacte durant 15, 20, 30 anys de marcar què és el que farem amb habitatge 30 anys seguits, perquè hi pugui haver realment un parc d'habitatge públic de lloguer a preu assequible. Aquesta és l'aposta que ha de fer aquesta ciutat. Senyora Colau, es veu pactant aquest pla d'habitatge amb el senyor Trias? A veure, primer parlem de les dades, perquè heu donat unes dades que per mi no són totals. Heu parlat de 2.300 habitatges de promoció directa de l'Ajuntament de Barcelona. Però és que, a part de la promoció directa, hem fet la política d'habitatge més pionera que s'ha fet a tot l'Estat. Som actualment la ciutat de tot l'Estat amb el parc públic més gran, perquè a part de la promoció directa,
Hem tancat milers d'apartaments turístics il·legals, hem fet un acord amb cooperatives que són més de 1.000 pisos en règim cooperatiu, hem fet un operador metropolità que farà 4.500 habitatges de lloguer assequible i hem fet compravenda a preus inferiors de mercats de 1.500 pisos del mercat privat que passen al públic. Per exemple, senyor Trias, vostè ens va deixar a l'Eixample, que és el districte més gran de Barcelona i on hi ha més pressió especulativa, només 40 pisos públics. No? I quan ens diuen que vosaltres transformeu i milloreu, però això pujarà els preus. No, el que puja els preus és l'especulació, no les millores urbanístiques. I precisament perquè no hi havia habitatge públic, ho hem prioritzat i hem passat de 40 a 400 avui. De 40 a 400. I quan s'acabi la promoció de Glòries i de Germanetes, estarem a 700 pisos públics. I això ho hem fet enfrontant-nos a interessos molt poderosos, als quals ningú abans s'havia enfrontat. Hem posat multes a fons voltors, hem fet expropiacions de finques senceres per salvar a llogaters i llogateres, i a mi personalment m'han posat diverses querelles als fons voltors perquè han vist que anàvem seriosament. Des del 2015 que estàvem reclamant la llei estatal per regular els lloguers, per fi ha arribat. Al principi el Partit Socialista deia que no, estic molt feliç de que per fi hagi arribat. Jo li demano, senyor Collboni, per això, que sigui molt ferm en el seu posicionament. Jo espero que hi hagi un acord d'esquerres que lideri jo com alcaldessa després de les eleccions i espero que estiguem d'acord en que en la llei d'habitatge falten els lloguers de temporada i és urgent que entrin i també espero que desautoritzin el senyor Clos, exalcalde de Barcelona, que avui és el president dels fons immobiliaris que vol impugnar aquesta llei. Espero que el desautoritzin públicament perquè em preocupa profundament aquesta posició. L'alcaldessa ha dit una cosa, la senyora Colau, una cosa que és tremenda. Diu, hem fet una política pionera. Tan pionera, però tan pionera, que fixi's, del 2011 al 2015 l'augment del preu del lloguer va pujar un 8%. Sap quan ha pujat el preu del lloguer des de que vostè governa fins avui? Un 47%. Vostè ha votat en contra de la regulació de lloguers, senyor Trias. Vostè sap el que ha passat a Raval? Vostè sap el que ha passat a Raval? Ha pujat un 50%. Vostè sap quan ha pujat el Turó de la Peira? Un 57%. Vostè sap quan ha pujat a la Bordeta? Un 87%. Aquesta és la seva política pionera. No, perquè no ens hem deixat regular el preu del lloguer abans. No, no, és un gran... I vostè ha votat en contra de la regulació del lloguer. Vostè creu que això és normal? Vostè creu que és normal, això? Ara que hi ha una llei, l'aplicarà vostè? I ara que hi ha una llei, totes les lleis poden ser bones. Però ja li adverteixo una cosa. Els lloguers temporals portaran un augment importantíssim del preu del lloguer. I això no pot ser. No sigui catastrofista, senyor Trias, depèn de nosaltres que no succeeixi això. Bueno, doncs haurem de fer-ho. Depèn del govern de la ciutat i del govern de la Generalitat. Estic d'acord amb vostè. Estic d'acord. Ho hem de fer perquè no pot ser això. Governarem bé aquesta qüestió. Estic d'acord amb vostè. Senyor Maragall. Sí, a mi em sembla que el resultat global de la gestió del govern de vostès dos, senyor Collboni i senyora Colau, vostès han aconseguit una cosa molt senzilla. Han aconseguit paralitzar la inversió en habitatge en aquesta ciutat. Han aconseguit paralitzar. Han sigut un govern dissuasori. Parli amb tots els promotors, amb tots els actors, amb tots els operadors. De manera que ara tenim... I si no, per què estem a sota del 2% d'habitatge públic i protegit després de 8 anys de governació? Doni'm alguna altra explicació. És a dir, aquí el que s'ha aconseguit és posar en peu unes regles del joc que han declarat enemics a mig món i han declarat víctimes a l'altre mig món. I aquí qui ha sortit perjudicat és la ciutadania de Barcelona. És la Generalitat la que havia de fer el parc públic que no ha fet. Ja està, ja està. 36 pisos en 8 anys ha fet la Generalitat. Jo estic d'acord, jo li asseguro que estic en condicions de garantir que la Generalitat complirà amb la seva part a partir d'ara i amb aquest govern que en aquests moments ha assumit la responsabilitat per primera vegada del departament que controla, que decideix, que estableix polítiques sobre l'habitatge, afortunadament. De manera que tindrem, en aquest terreny com a tants altres, serà imprescindible una aliança institucional, país, ciutat, Barcelona, Generalitat. Però no em parli de l'operador metropolità, sisplau, que li ha costat posar-lo un peu no sé quants anys i que, a més, tot just acaba de començar i va amb un ritme o de tortuga o pitjor. Senyor Collboni, hi ha un tema d'àrea metropolitana, hi ha polítiques metropolitanes d'habitatge que estan absolutament a les nostres mans i que vostè ha dimitit d'exercir de liderar-les. Per tancar el bloc, eh? I aquí també hi haurà lideratge i també hi haurà resultats. Senyor Collboni, 15 segons, eh? Doncs jo crec que... No em farà cas, oi? Home, si em vas dient, si em vas preguntant, no. 15 segons, eh? És evident que aquest és el repte número 1 que té la ciutat.
és evident que hi ha un consens entre tots els grups polítics que estem en aquesta taula, sobretot, que és el primer tema que s'ha de resoldre. És evident que tenim una llei en aquests moments en vigor a Espanya, busqui la part positiva, senyora Colau, que permet limitar la pujada dels preus dels lloguers. És evident que hem de donar confiança. Vol dir la llei Ester Capella? Vol dir la llei que va aprovar primer aquí al Parlament de Catalunya i que el Tribunal Constitucional es va carregar? És aquesta llei, la que ara d'alguna manera han aprovat en el Congrés de Diputats? Aquella llei la van aconseguir els moviments socials pel dret a l'habitatge. Podem parlar... Jo estava intentant fer un tancament conciliador. Sí, però veig que el senyor Maragall no em deixa. Però bueno, jo ho intento una altra vegada. És a dir, jo crec que tenim la gran oportunitat històrica que s'ha produït un consens en què el primer repte que té la ciutat, les ciutats a Espanya, és la construcció d'habitatge protegit, que és el que està, que és la principal font de desigualtat que tenim ara, justament, per això que està molt ben trobat vinculada a la desigualtat, és la principal font de desigualtat, també per les classes mitjanes i treballadores. Insisteixo que hi ha una llei que dona cobertura per començar a limitar la pujada de preus de lloguer, i que el que hem de fer ara des de les administracions és donar la confiança al sector privat també i l'estabilitat jurídica perquè la iniciativa privada també ha de construir habitatges. L'oferta que s'ha de posar perquè baixin els preus, a mig i a termini, tampoc venem motos que després no podem explicar, que són aquests 70.000 pisos que potencialment podrà fer la ciutat, però que necessitarà de la complicitat del sector privat, que ha de fer també una part de la promoció, i que les administracions han de donar un marc jurídic estable, confiança, estabilitat i projectes a llarg termini. Anem a fer una cosa. Han quedat una mica descompensada la senyora Colau o el senyor Trias. Fem últim torn. Jo ho demano. Si no, doncs tancarem el debat abans d'hora sense haver debatut de tots els temes. Els hi demano, sisplau, això. Brevetat, sisplau. 20 segons per tancar el bloc, senyora Colau, senyor Trias. Endavant. Comenci vostè, senyora Colau. No, per tancar el tema de l'habitatge, o sigui, 40 anys en un país, perquè no és un problema de Barcelona, on no s'ha regulat el mercat privat, no s'ha fet un parc públic, evidentment una ciutat sola no ho resoldrà ni en 4 ni en 8 anys. Tot i així, avui Barcelona, insisteixo, lidera les polítiques d'habitatge públic de tot l'Estat. És l'administració que més inverteix, que més habitatge està fent en diferents modalitats, que està innovant i que evidentment reclama la col·laboració de les altres administracions que tenen més competències i més recursos. Si ara la Generalitat s'hi posa, soc la primera, senyor Maragall, que ho celebraré, però van molts anys tard i realment s'hi han de posar amb molts més esforços. De moment, el que han anunciat no afecta la ciutat de Barcelona, els pisos que s'han anunciat des de la Generalitat, i ens en deu moltíssims. Només que posessin els que ens deuen a la mesa d'emergència faria que no tinguessin llista d'espera de la gent més vulnerable. Per tant, realment són vides en joc que ara mateix la ciutat està atenent en estricta soledat. El deute és nostre. S'està construint a Badalona, s'està construint a Hospitalet, s'està construint a tot arreu. No s'està construint a Barcelona. Deixem tancar el senyor Trias, sisplau. Sí, jo sincerament crec que ens podem anar tirant els trastos i torno a la meva intervenció primera. El problema està en si som capaços entre tots fer un pacte clar de futur per la ciutat de Barcelona. I aquest pacte clar ha de prendre de les coses que no funcionen. Quan tu, de molt bona fe i de bona voluntat, tu fas el 30% i intentes aplicar el 30% de protecció social i veus que no va i que el que fa és paralitzar la construcció, doncs, escolta'm, això, la idea és bona, però l'hem de canviar. I el que no pot ser és no tenir aquest lideratge de quan te n'adones que una cosa no funciona, no agafar i fer els canvis necessaris. Per tant, jo torno a la mateixa, hem de fer un gran acord tots i hi ha d'haver el lideratge de gestionar-ho bé, jo. Va, doncs hem parlat... 5 segons. Hem de posar en peu un instrument per prevenir i d'aturar els desnonaments. El tenim en el nostre projecte. No pot ser que estiguem davant d'aquesta realitat odiosa. Hem d'aturar els desnonaments abans que es produeixin. Hem d'actuar preventivament i estem en condicions de fer-ho. Doncs hem parlat d'habitatge, hem parlat de desigualtat, de mobilitat. Hi ha un altre tema molt important, que és com projectem Barcelona al món.
I és que quan projectem una ciutat és molt important saber de què viuran els seus veïns, com captarem inversions estrangeres, quin model econòmic volem, si volem atraure un turisme, si és turisme d'un tipus o d'un altre. Segur que aquí també trobem, Anna, punts de discrepància i esperem que també algun acord, eh? Esperem. 80 creuers només aquest mes d'abril a Barcelona. La pressió turística ha arribat abans, molt abans aquest any, i en algunes zones turístiques s'ha fet insuportable. Fa només una setmana es tancava l'accés a les bateries del Carmel. Els veïns han denunciat que la massificació turística en aquesta zona els genera moltes molèsties, festes nocturnes i col·lapse al transport públic. La pregunta és quants turistes caben a Barcelona i si s'ha de reduir el nombre de creuers que arriben a port. La pregunta és per Ernest Maragall. Està d'acord amb limitar els creuers? I deixi'm dir que intentarem fer blocs encara més curts, eh? Per ajustar-nos al temps. Molt bé, molt bé. A mi em sembla que la qüestió, entenc jo, del bloc en el seu conjunt, és parlar del model econòmic de la ciutat. I és obvi. Jo estic segur que en això, efectivament, estem en condicions d'arribar a acords molt més fàcilment que potser amb alguns dels que hem parlat. Hi ha una qüestió de fesomia de la ciutat des del punt de vista econòmic. I és evident que hem de disminuir la dependència del turisme. El turisme el necessitem. I com que el necessitem tant, l'hem de saber governar i regular. Cosa que fins ara no hem fet adequadament. Primer el vam deixar desbocar i després no hem sigut capaços només d'aturar alguns efectes, però ni molt menys de posar-lo en les millors condicions. Ara tenim la taxa turística, 400 milions d'euros al mandat, gràcies a la iniciativa d'Esquerra Republicana, per cert, que tindrem l'oportunitat i la necessitat i la capacitat per dedicar a gestionar bé aquesta realitat, gestionar bé els territoris més afectats, junt amb moltes altres coses, amb els temes de seguretat, amb els temes de regulació d'usos i de tipologia comercial, etc. Però deixi'm parlar un moment de model global d'economia d'aquesta ciutat. Nosaltres hem de passar d'una economia de salaris baixos, de competitivitat basada en salaris baixos, amb una economia d'alt valor afegit. Una economia que ens converteixi a Barcelona en una referència des del punt de vista del talent, de la capacitat creativa des del punt de vista de la innovació, que connecti una importantíssima realitat de recerca que tenim amb una encara no suficient capacitat d'innovació i capacitat de convertir la innovació en producte, en servei final, en empresa i en indústria. I això és la gran aposta des del punt de vista econòmic. I és això, no es tracta de tenir molts més llocs de treball que tenim ara, es tracta de tenir molt millors llocs de treball, amb millors salaris, abans parlava del salari mínim, però de totes maneres amb molta més capacitat de crear valor per al conjunt de la ciutat, de crear cohesió social. Avui està creixent la desigualtat de Barcelona, ho repeteixo, i hem de posar en marxa el motor de creació de riquesa per poder-la distribuir millor. I aquesta és una realitat, i l'altre gran sector econòmic és l'economia de l'habitatge. L'economia de l'habitatge i de la creació d'habitatge i de la rehabilitació d'habitatge, que ja s'ha convertit en una emergència també per fer front al canvi climàtic i les exigències de la transició energètica. De manera que les tres coses, economia del coneixement, economia de l'habitatge, turisme governat. Senyor Trias. Miri, tots volem que la nostra ciutat sigui una ciutat que sigui un referent de benestar. Per crear benestar, hi ha una cosa que és bàsica, i és crear activitat econòmica. Amb el decreixement econòmic no es crea benestar, es crea pobresa. I això ens ho hem de ficar al cap, i això són models diferents. Jo contraposo el meu model al de la senyora Colau, perquè és veritat, tenim punts de vista diferents. El meu és prou diferent del seu. Bueno, no ho sé. Jo crec que sí. Encara no ho sé jo. Ja li ben asseguro. Nosaltres som una ciutat... Del que va fer del 2011 al 15, segur. Nosaltres tenim una ciutat que té indústria, que té comerç, que té turisme, que té serveis, i nosaltres això ho hem de posar en valor. I això s'ha de liderar, s'ha de gestionar bé, i s'ha de fer de manera que la gent s'entusiasmi. Tenim una ciutat que en aquest moment... En aquesta ciutat, el 30% de la gent, amb enquestes de l'Ajuntament, el 30% de la gent se'n vol anar de la ciutat. El 30%. Perquè està desil·lusionada. La gent es creu que això no funcionarà. La gent es creu que la ciutat està mal gestionada, que això no funciona. La gent diu, escoltin, quin és el futur dels nostres fills en aquesta ciutat? I nosaltres hem de ser capaços d'explicar que sí que tenen futur, que hi ha entusiasme, que hi ha il·lusió, que podem fer moltes coses, i estic d'acord amb el que deia vostè. Nosaltres, aquesta ciutat, pot ser una ciutat a baix cost.
que sigui una ciutat que el que passa és que els salaris siguin baixos i per això siguem competitius, sinó que nosaltres hem de formació, universitat, recerca, innovació, escolta'm, punters, noves tecnologies. Aquesta és l'aposta d'aquesta ciutat. Senyora Colau, se sent responsable d'aquest 30% de persones que, segons el senyor Trias, vol marxar de Barcelona? No estic d'acord amb aquesta percepció que descriu el senyor Trias. En tot cas, a nosaltres el que ens vam trobar, que ens va deixar el senyor Trias, va ser una ciutat abandonada a la seva sort, que deia que sí a qualsevol inversió especulativa que venia. I, efectivament, amb una contaminació descontrolada, amb una especulació immobiliària descontrolada, amb una massificació turística que generava greus problemes, i tots ho recordem, a molts barris de la ciutat. I nosaltres vam posar lideratge públic i model de ciutat, és el que feia temps que no tenia aquesta ciutat. Vam posar un model de ciutat per fer una ciutat saludable, equilibrada, on no podem dependre només del turisme. El turisme és una activitat més i és bona, però si és ordenada i amb límits. I vam començar a posar en ordre, vam tancar milers d'apartaments turístics il·legals que ens va deixar la seva gestió. Avui ens deien que aturaríem l'economia de la ciutat. Avui tenim l'atur més baix dels darrers 15 anys i hem crescut en sectors que per nosaltres són estratègics i pels quals apostem activament, per la ciència, la recerca, la cultura, la innovació tecnològica, la mobilitat sostenible. Aquests són els sectors de futur. I hem anat a buscar també, a buscar no qualsevol esdeveniment. Per exemple, jo crec que s'havia de dir que no als Jocs Olímpics d'hivern, perquè eren un exemple de negacionisme climàtic i un suïcidi econòmic, però en canvi se li ha de dir que sí doncs, a la Copa Amèrica o se li ha de dir que sí a la Biennal d'Art Contemporani Manifesta que es farà a Barcelona també el 2024. No, el que passa és que vam posar condicions i vam posar límits als diners públics que posava l'Ajuntament, perquè crec que efectivament aquesta ciutat s'ha de fer valer i ha de posar límits. Hem dit que sí i hem aconseguit la Capital Mundial de l'Arquitectura, que és un esdeveniment del prestigi per al 2026. Ha vingut un congrés estratègic, que és el de l'audiovisual més important del món, el Mobile World Congress, ha decidit quedar-se definitivament a Barcelona, que són bones notícies perquè són sectors, no només són congressos que venen i se'n van, sinó que són sectors on nosaltres tenim molt potencial i els volem desenvolupar. Per tant, aquest és el model, però això vol dir triar. Tenir model vol dir triar i dir que no a l'Hermitage per poder dir que sí a l'ampliació del Liceu Mar. Dir que no als Jocs Olímpics d'hivern, que eren negacionisme climàtic, per dir que sí a altres esdeveniments, com pot ser la Biennal Manifesta o la Copa Amèrica. O dir que no a ampliar l'aeroport, perquè l'única garantia és que ens portaria 20 milions més de turistes i arrasaria una zona natural com és la Ricarda, que entenc que mereix la mateixa protecció que el Parc de Doñana, i en canvi dir doncs sí al corredor mediterrani, que té un retard històric i que hem d'assegurar-nos que ara que pot haver-hi una millor entesa entre les institucions, perquè afortunadament ha baixat la tensió dels darrers anys, doncs entre tot hem d'aconseguir que es prioritzin les inversions ferroviàries per generar l'economia que necessitem i la mobilitat que necessitem. Senyor Collboni, ha actuat amb negacionisme climàtic amb els Jocs d'hivern o amb l'ampliació de l'aeroport? Veuen el fons de la pantalla que m'han posat vostès aquí? Xulíssim. Xulíssim, oi? Saben què és això que tinc aquí darrere? Els oients no ho veuen. Això és el 22 arroba. Aquest és un districte que un alcalde, no, dos alcaldes socialistes van decidir implementar a la ciutat de Barcelona per tenir futur econòmic i llocs de treball de qualitat a la ciutat de Barcelona. I si veuen, més enllà, que es veuen unes grues, allò és el nou 22 arroba, que s'ha planificat durant aquest mandat i que donarà a la ciutat de Barcelona, juntament amb la Sagrera i Zona Franca, 1,2 milions de metres quadrats de sostre econòmic per noves inversions i per crear llocs de treball. Això és tenir model. Un model que no s'ha inventat ara, senyora Colau, que no s'ha improvisat ara, que no va fer el senyor Trias, sinó és un model estratègic que va decidir la ciutat i que la ciutat ha continuat, en part gràcies perquè el PSC ha estat al govern municipal. I aquest és un model de creixement, no de decreixement. Fer més metres quadrats, senyora Colau, és créixer. Ampliar la fira és créixer. Després dir que no vols que creixi l'aeroport, doncs està molt bé, diguem-ne com a posició, però és incoherent amb el que la ciutat ha fet durant aquests mandats, que és créixer i donar oportunitats al creixement. Perquè el que volem és que els nostres joves, la generació millor preparada de la història, que surten de les facultats tècniques, que surten de la formació professional, no hagin de marxar de la ciutat perquè no poden pagar un pis o perquè no hi ha una oportunitat de feina de qualitat a la nostra ciutat. I, efectivament, jo estic... He fet un gran pas endavant pel que fa a la gestió turística durant els anys. I que hem trobat un bon punt de consens que hauríem de defensar. Tothom ha vist les conseqüències de l'aturada total de l'activitat turística a la ciutat.
i de com teníem barris, com el Raval o la Trinitat, amb el 50% d'aturats. I tothom ha vist, efectivament, que ningú vol ja en aquesta ciutat turisme massificat. Ningú vol. Ningú vol. El que no es pot fer, senyora Colau, és dir que ara vol fer menys terminals de creuers quan vostè va ser la que va firmar l'acord. L'acord d'ordenar les terminals, no ampliar els creuers. Vostè va afirmar que hi ha una foto... Per treure les noves terminals. Sí, sí, per treure les terminals del centre ciutat. L'acord entre vostè i el senyor Cambra, 2018... Però que és per treure les terminals del centre de la ciutat. No per créixer de forma insostenible. I ara, dues setmanes de les eleccions, s'inspiren i diuen que volen fer dues menys. Jo crec que s'ha de ser una mica més... Fa més d'un any que va fer. S'ha de ser una mica més rigorós. S'ha de ser una mica més rigorós. Ho sé perfectament. S'ha de ser una mica més rigorós i crec que, a més, això ha produït un dels canvis significatius més importants, que és la taxa turística. La taxa turística que apliquem a la ciutat de Barcelona, part autonòmica, tram municipal, per la ciutat específicament, que això no passa en cap ciutat espanyola i que és un exemple, s'han de destinar per tenir un retorn positiu per la gent de la ciutat. Jo avui he fet una proposta que tenim en el programa, que és destinar una part d'aquest retorn de la taxa a l'eficiència energètica de les escoles, de les 280 escoles públiques i escoles bressol, per l'eficiència energètica i per climatitzar les escoles de la ciutat. I això es pot fer en part dels impostos que paguen els turistes que venen a la ciutat. I és un bon exemple que una... I acabo, perdó, que un turisme ben governat, ordenat, desestacionalitzat, vinculat a l'oferta cultural, que a més ens provoca, diguem-ne, ens produeix un ingrés, li dic la xifra exacta, senyor Maragall, són 52 milions aquest exercici i 80 i pico milions l'any que ve. Que la ciutat podrà gestionar per governar el turisme i per fer inversions directes en favor de la gent de la ciutat, crec que és un bon negoci. Senyor Tirés, ha quedat un pèl... Està barrejant naps i cols, senyor Collboni. Deixi tancar, sisplau, el senyor Tirés. Hem d'anar a publicitat. Tanquem molt breu, que està una mica descompensat de temps, i després el sector blocs... Està descompensadíssim, no? Descompensat, descompensadíssim. Doncs va, el deixem tancar el bloc. Aquí es diuen un conjunt de coses que, la veritat, a mi em deixen sorprès. Sí, clar, farem una cosa. Perquè... Dic, tancarà el senyor Trias, anirem a publicitat i a la tornada que parlem de pactes, si volen afegir alguna cosa d'escolta'm de promoció econòmica, aprofitem i ho colem allà. I em deixa sorprès perquè, escolta'm, el que ha passat és que hem passat dos anys deguts a una pandèmia sense turisme. O sigui, l'ideal de la senyora Colau s'ha produït sense turisme. I de cop torna a venir tot el turisme. Jo li pregunto, què ha fet vostè per controlar el turisme? Això que vostè diu, el Trias tenia el turisme descontrolat, senyora Colau, té el turisme descontrolat vostè d'aquesta ciutat. Doncs fem una cosa, fem una pausa. Té el turisme, i no només té el turisme descontrolat, sinó que hi ha una cosa molt important en aquesta ciutat, que no tenim descontrolat el turisme, tenim bruta la ciutat i no la tenim segura. Fem una cosa, fem una pausa. A la tornada té la paraula la senyora Colau. El debat de Barcelona. Ser Catalunya i el país.
El debat de Barcelona. Ser Catalunya i el país. 5 i 38 minuts de la tarda. Seguim aquest debat conjunt de Ser Catalunya, del país, amb els candidats, Ada Colau, Jaume Collboni, Ernest Maragall, Xavier Trias, els quatre aspirants a més opcions a l'alcaldia de Barcelona. Fins ara, Anna, clar, hem parlat moltíssim de punts de topada entre els candidats, de, en fi, aquestes friccions, però al final també hem de veure amb qui es posen d'acord, perquè el que diuen les enquestes és que cap d'ells tindrà majoria per poder governar en solitari. Exacte. Anem al meu bloc favorit, que és el dels pactes. No és l'alcalde qui guanya les eleccions, com vam veure fa 4 anys, sinó qui és capaç de formar govern. Volem votar el dia 28 sabent amb qui pactaran vostès. En aquest sentit, primer va ser Xavier Trias i després va ser Ernest Maragall, qui van dir que no faran alcaldessa a Colau en cap cas. És més, ahir Jaume Collboni també va dir que no farà alcalde Trias ni alcaldessa Colau. Amb aquest escenari de bloqueig, la meva pregunta és per Xavier Trias. Si les coses es compliquen i molt, estaria d'acord en compartir amb Jaume Collboni el mandat 2 anys cadascú? Jo li canvio aquesta pregunta, no m'interessa no per res. No li agrada, no li agrada. No m'interessa per res. O sigui que no li jo contestaré. Jo estava contenta amb la meva pregunta. Vostè, però, bueno. Devia creure que no li contestaré. Bueno, jo el que gràcies, sí que crec Trias. Que la ciutadania de Barcelona el que vol és un canvi. El que vol és un canvi. I el canvi sóc jo. El canvi sóc jo. Per què sóc jo el canvi? Per què sóc jo el canvi? Perquè els demés estan disposats a pactar amb la senyora Colau. Jo sóc l'únic que diu clarament jo no apoyaré a la senyora Colau perquè sigui alcaldessa. De cap de les maneres. I no governarem la senyora Colau. Jo no governaré amb la senyora Colau perquè se separen masses coses. Se separen masses coses. Amb els altres grups, encantat de sentar-me i el dia de les eleccions, quan veiem el resultat, que jo crec que guanyaré, jo crec que guanyaré les eleccions, escolta'm, jo oferiré pactes a les dues parts. Senyora Colau, no sé si l'ha sorprès. O quina coincidència, jo també guanyaré. Bueno. Fa temps que ho penso que guanyarem. Jo guanyaré. Només dir-li, senyor Trias, que abans m'havia deixat amb el tema del turisme, que no puc no respondre-li. Si vostè em va deixar una massificació turística descontrolada sense cap regulació. Nosaltres som els que, de forma pionera, vam fer una regulació d'hotels perquè no n'hi hagi més a les zones del centre, hem tancat milers d'apartaments turístics i legals. Tot el que diu vostè no és veritat, és un invent. Són dades. No, és un invent. Escolti, senyor Trias, són dades que es pot... Se'l va explicant i se'l creu. Si em deixa parlar, jo l'he respectat. I jo tinc dades que m'avalen tot el que estic dient. En tot cas, vostè és el senyor de la barra lliure, de l'especulació, de la massificació turística, de la contaminació... De l'especulació no ho digui i en una cosa, no digui més allò de l'especulació. Senyor Trias, deixi'm parlar. No digui més allò senyor de l'especulació. Senyor Trias, deixi'm parlar. No, jo la deixo parlar, però ara no digui interpel·lar. No m'està deixant parlar. Ara es podran interpel·lar, va. Jo l'he respectat el seu torn de paraules. Jo no l'he faltat. El que està claríssim, ara s'ha vist també aquí en el resum que fèieu, no? És que nosaltres hem vingut per canviar el model de ciutat i fer una ciutat més saludable, que posi les persones al centre, fins i tot enfrontant-se a grans privilegis que hi havia abans instaurats a la ciutat. I ara és un tots contra mi, vull dir que ara mateix s'ha vist, no? I ho he resumit, que és tots contra el govern de Barcelona en Comú. Crec que és un error plantejar-ho així, crec que hem de parlar en positiu de ciutat i de propostes. Nosaltres les tenim i la transformació ja es pot veure i tocar. I sobre pactes, crec que som els més clars, transparents i coherents durant tots aquests anys. I cap al futur diem exactament el mateix. Volem fer el que hem fet. Jo vull guanyar, evidentment, i sóc optimista, crec que puc guanyar i ser l'alcaldessa un mandat més, però més enllà de guanyar, la meva formació política, efectivament, estic d'acord amb el senyor Trias, tenim models oposats, el senyor Trias vol desmuntar la major part de les coses que nosaltres hem fet, tenim models oposats i, per tant, jo el que vull és un govern progressista i, per tant, la meva formació promourà governs progressistes. I això, amb les forces actuals, vol dir pactes amb el Partit Socialista i amb Esquerra Republicana, com hem fet aquests 4 anys, que jo estic molt agraïda i reivindico, a diferència del senyor Collboni, que ha sortit 4 mesos abans de les eleccions per fer campanya, que si tots els ajuntaments de Catalunya, el primer tinent, fes el mateix, no sé jo com s'entendria, però en tot cas no, ha sortit 4 mesos abans per prendre distància, però el seu partit segueix governant amb mi i jo reivindico plenament aquest govern de coalició progressista, igual que reivindico el govern progressista de l'Estat, que crec que està fent molt bona feina,
I reivindico i agraeixo els pactes d'estabilitat que hem tingut amb Esquerra Republicana, amb qui hem votat tots els pressupostos, les principals transformacions. Crec que aquesta és una ciutat progressista que necessita pactes progressistes. Sumem ara mateix 28 regidors dels 41, per tant, fer un pacte progressista crec que representa a la nostra ciutat, que és una ciutat valenta que vol polítiques... Quants dius que sumen? 21? 28, sumem ara mateix en el ple municipal. I per què fa aquesta suma? De les tres formacions polítiques. A mi no m'inclouen aquesta suma. Jo sí, jo l'incloc. Jo l'incloc perquè dic, jo vull pactar amb vostès. Jo estic defensant el pacte que jo vull. És el seu desig. Clar, jo dic, és la meva proposta, ens estan demanant amb qui pactaríem. Però jo he vingut a substituir-la, vostè, senyora Colau. Jo li dic amb qui jo pactaria. Ara tindrà el torn, senyor Maragall. Acabo ja. Dic, jo faria el que he fet, que són acords amb aquelles formacions amb qui tenim més coincidència programàtica, perquè aquesta és una ciutat progressista que vol polítiques transformadores progressistes. I més en un context on està guanyant la dreta, l'extrema dreta, també a casa nostra agafa posicions, i per tant crec que enfortir governs progressistes ha de ser una prioritat i un compromís declarat dels aspirants progressistes d'aquesta ciutat. Està d'acord, senyor Collboni? Ara, de seguida anem amb vostè, seguim l'ordre, per seguir l'ordre alfabètic, i de seguida anem... Senyor Collboni. Nosaltres estem convençuts que guanyarem aquestes eleccions i que la victòria socialista serà la notícia de la nit electoral del dia 28. I jo estic convençut que puc ser el nou alcalde de la ciutat. I ho faré, a més, amb l'orgull d'obrir una nova etapa a Barcelona, en la qual puguem parlar de forma assossegada sobre els grans reptes que té la ciutat en matèria d'ordre, en matèria d'oportunitats econòmiques i d'habitatge i per recuperar l'orgull de la ciutat. I ho faré, efectivament, dialogant sobre la base de tres condicions. Aquí tothom es posa línies vermelles i blanques i després tothom fa de tot. Aquí tothom fa de tot després. Les tres condicions, el marc del meu acord, si sóc el nou alcalde, serà sobre el model de creixement econòmic, i és rellevant la posició sobre l'aeroport, de com garantim les polítiques socials, és a dir, no privatitzacions, no retallades, que és el que va passar al període anterior, i lleialtat a l'estat espanyol i a les institucions europees. És a dir, no fer servir la institució com a plataforma per atacar, diguem-ne, altres governs o atacar l'estat, sinó centrar-se en la ciutat i fer-ho, diguem-ne, posant al ciutadà i a les seves preocupacions en l'eix del meu govern i de la meva acció com a nou alcalde. Jo celebro que aquests dies anem aclarint una mica les possibilitats i que tots parlem de pactes, és legítim. Després, insisteixo, tothom fa el que correspon en funció d'uns resultats que encara no coneixem. I jo celebro, per exemple, que el senyor Trias, si permet l'expressió, hagi sortit de l'armari aquest dissabte. Fa molt temps que he sortit de l'armari, jo. I vostè també, eh? He sortit els dos de l'armari. Però jo en un altre sentit. Ha sortit de l'armari en el sentit que el dissabte es va presentar amb el seu partit, que és Junts per Catalunya, es va presentar amb la presidenta del seu partit, condemnada per corrupció, que és la senyora Borràs, i amb el senyor Puigdemont apareixent per una pantalla. Ho dic perquè el senyor Trias s'ha entestat a amagar les seves sigles, a amagar la seva ideologia, no sé per què, jo crec que és una ideologia respectable sempre que es defensi democràticament. Però si així no ho fan vostès, també. I aleshores que el senyor... I a més, pel que anem sabent, el seu partit diu, amb una resolució concreta, que vostè només pot pactar amb partits independentistes. No és cert, no és cert, això no és així. Jo és el que he llegit, el que he vist al paper de l'aprovació de l'agrupació de les Corts. Vostè parli més amb mi, no llegeixi papers. La seva limitació per arribar a acords jo crec que és palesa. I a la senyora Colau li diria que si és tan veritat això dels acords independentistes... Perquè, perdó, dels acords progressistes, és un lapsus. Un lapsus que té la seva raó de ser, eh? Ah, sí, eh? Sí. El que vol pactar amb Junts és vostè, no jo. No. Si és veritat que vostè creu tant... Acabo, senyor Maragall, perquè li passaré... Ara veurà que li passaré la mà. Si és veritat... Jo se la prendré molt dur. Si és veritat que vostè defensa els pactes progressistes, per què no va pactar amb el senyor Maragall, que va guanyar les eleccions... Jo el vaig convidar que féssim un pacte a 3, jo ho vaig intentar. I es va estimar més l'alcaldessa i acceptar els vots del senyor Valls que fer el senyor Maragall, que era el guanyador. Senyor Collboni, es van vetar vostès. Es van vetar vostès. I finalment he aconseguit que acordin els pressupostos. Una mica de sentit comú, una mica de rigor... És que és molt fort, això. El que estan dient ara és molt fort. Perquè el que va passar no té res a veure. Senyor Maragall deia, quina barra que tenen aquests dos, estava dient.
Has d'explicar per què? Sí, home, per l'oient, per l'espectador, no? Has d'explicar un altre cop. Hem de tornar al 2019 i a la Conxorxa de la Vergonya, organitzada, protagonitzada i executada per aquests dos senyors amb un altre senyor perfectament reconegut i recordat. Doncs jo no ho faig. No entraré en aquest retiment de comptes pel qual tindria tota la legitimitat. Hem de parlar de Barcelona ara. I no estem parlant, i espero que no, del reparto de pacte de cadires que s'estan aquí ara, una altra vegada jugant en públic entre el senyor Collboni i el senyor Trias, com ja vam fer en un debat anterior. Però deixi'm tornar un moment enrere només. Senyor Collboni, s'equivoca amb el model de creixement. I això ens distingeix, i molt, i cada cop més pel que el sento. La contribució al turisme ha d'anar a regenerar els barris que són objecte de la invasió, de la massificació i dels efectes secundaris i de les externalitats negatives. Les escoles les hem de pagar amb els nostres impostos, totes. I és una política de país, educativa. El turisme ha de contribuir a regenerar la ciutat i a millorar el conjunt de l'espai públic i de la seva dignitat. Vostè és el senyor més, jo sóc el senyor millor. Quan defensa el creixement estem parlant de coses prou diferents. No més. Tenim 1.100.000 llocs de treball. El que hem de fer és que aquests siguin molt millors del que són ara, no molts més, ja li ben asseguro. Senyor Trias, per una altra banda, esclar, vostè diu que vol que és el canvi, però el canvi que ens ofereix, què és? Els 120 pisos del carrer Tarragona, que és la seva herència directa? Vostè, el regal que avui ens fa en aquesta campanya, en aquesta ciutat, és aquest cas, que és el llegat directe de la seva acció. Això és una mala gestió de l'Ajuntament. Deixem acabar. És el regal directe de les seves decisions entre el 2011 i el 2015, que va passar de 2.000 a 10.000 pisos d'ús turístic, i és, evidentment, també el resultat que els seus hereus, és a dir, el senyor Collboni i la senyora Colau, han quedat en aquesta matèria a la intempèrie absoluta. Han sigut incapaços de desenvolupar les polítiques de compensació. Han aturat, però no han generat, no han regulat, no han creat l'escenari, que altres ajuntaments sí, que el país també, que pot començar, que hauria d'estar regulant efectivament el concepte de la peça central del turisme, com són els habitatges d'ús turístic. I en canvi d'això, doncs ara tenim quants casos més sobre la taula? Quants casos més arribaran, quantes sentències judicials més aprofitant l'escletxa d'arribada de la seva... Les podem revocar totes si la Generalitat ens modifica la llei. Perquè tot això depèn d'una llei de la Generalitat. Això depèn que Barcelona... No, perdoni, la Generalitat regala les llicències de departaments turístics a perpetuïtat. Li demanem que ens doni el dret a decidir el nostre model i que ens permeti revocar les llicències. Ara li enviaré les dues lleis que diuen que ja el té, aquesta capacitat. No podem revocar llicències. El té la llei del 2000... Sí que pot. Si fa una ordenança, si fa l'ordenança que aquesta ciutat està en condicions de fer. Ja estem en tràmit amb la Generalitat per fer la modificació de la llei. Miris la llei del 2002 de turisme i miris la llei del 2020 d'acompanyament. Li enviaré l'article concret, que especificament clarament que vostè pot exercir la seva autonomia i la seva competència i que no ho ha fet durant 8 anys. Com que no ho hem fet? Si hem tancat milers de pisos turístics il·legals. De manera que vostè el que està fent és fer molt més difícil els pactes, com el senyor Collboni amb aquestes propostes i amb aquest model. No pateixi, tindrà tot el torn final, senyor Trias. Jo estic convençut... Jo vull parlar de pactes, també, naturalment. Sí, sí, però... Jo estic convençut que el dia 28 al vespre hem de buscar un pacte. El 28 mateix, eh? Sí, sí, el 28. I el 29 i el 30. El 29 i el 30. Però, escolteu, el que segur que ens trobarem és en una situació que la majoria de gent que anirà a votar vol un canvi, perquè les enquestes ja ho diuen. Volem un canvi. I hem de fer el canvi. I jo els trucaré per si vostès volen fer un canvi. Jo els trucaré a vostès. A vostès dos els trucaré. Per felicitar-me perquè hauré guanyat. Sí, si heu guanyat, el felicitaré. Com va fer la senyora Colau fa 4 anys? Com va trucar per felicitar-me? Escolti'm. Poques hores d'abans de fer... Jo he trucat a la senyora Colau quan m'ha guanyat les eleccions, jo l'he trucat felicitant-la, perquè una cosa és que siguem adversaris en aquest moment i una altra cosa és que siguem educats i sapiguem estar. Però jo crec que hi ha una cosa molt important. El dia 28 i els dies successius hem de buscar acords perquè aquesta ciutat tingui un govern estable. Doncs hem escoltat les propostes, han discrepat, han debatut. Anem a fer una cosa. Anem a treure conclusions, va.
5 i 52 minuts de la tarda s'estan queixant, estan dient els candidats, jo no he pogut parlar de pactes. He preguntat per pactes, eh? Nosaltres la pregunta era de pactes, vull dir, aquí la llibertat de respondre... Hi havia massa fils penjats. Massa fils, eh? Ara tindrem un últim torn, precisament, Anna, han quedat algunes preguntes sense respondre dels candidats, algunes en matèria de pactes, segur que sí, i jo crec que les podem plantejar... Coses molt breus. Molt breus, sisplau, perquè és que si no, de debò, Francino ens mata, eh? La candidata Colau, què farà amb el tema del lloguer temporal, que no està recollit a la nova llei que el govern central ha pactat precisament amb els comuns i ha quedat fora? Nosaltres ja tots aquests anys hem fet una feina i tenim una unitat de disciplina, per tant tenim una estructura municipal per vetllar per l'aplicació d'aquesta llei. Podem garantir que aquesta llei s'aplicarà amb la màxima ambició per regular els lloguers i quan veiem que s'intenta fer frau a aquesta llei també podrem actuar immediatament. Necessitem la col·laboració de la Generalitat, evidentment el que hem de fer és una comissió compartida amb la Generalitat per vetllar per la correcta aplicació i nosaltres ho hem plantejat també al govern de l'Estat amb la correlació de forces que hi ha, però li hem dit al Partit Socialista que s'ha d'incorporar ja els lloguers de temporada. De moment només hi ha una comissió d'estudi a la llei. Nosaltres diem que no és una qüestió d'estudiar, és qüestió d'incorporar ja els lloguers de temporada dins d'aquesta regulació. Per Jaume Collboni, està a favor de revocar les llicències turístiques de pisos turístics en zones saturades? No m'ha quedat clar. Jo crec que això s'ha de plantejar efectivament perquè l'objectiu final ha de ser aquells que tenen llicència de pis turístic concentrar-ho en edificis que tinguin aquesta activitat. Per senyor Maragall, vostè parla de canviar el model productiu, sí. Però tenint en compte que Esquerra està al port i el port aposta pels creuers, com es fa això? Es farà liderant des de Barcelona. Es fa, efectivament, prenent la iniciativa, assentant en una taula el govern de la Generalitat i les seves competències, el port i la seva institució, i l'Ajuntament de Barcelona, la ciutat, que és qui ha de tenir l'última paraula. I, per tant, estem en condicions d'arribar a un acord ferm en aquest sentit. També, per, com es deia abans, per primer definir la capacitat real de la ciutat en aquest terreny. I després per produir una modificació explícita en el sentit de reduir els creuers en trànsit i donar més importància als creuers d'origen destí. Repeteixo que tenim una situació que té l'origen en l'acord del 2018 entre l'Ajuntament de Barcelona, liderat pel senyor Colau, i el Port de Barcelona, liderat pel senyor Cambra. De manera que estem en una situació molt clara, però aquest també és un terreny on hem d'actuar, on hem de liderar i on hem d'assumir la iniciativa com a Ajuntament, com a ciutat de Barcelona, que per això ho som. I el port també és ciutat, i per tant ho ha de ser. Ho ha de ser en molts sentits, en molts altres que ara no tenim temps ni molt menys per desenvolupar, encara que alguna proposta ja he fet en aquest terreny. Però en aquest terreny dels creuers li asseguro que arribarem a un acord i també hem de parlar amb el sector, també hem de seure amb aquest sector, perquè és un sector econòmic rellevant, legítim i necessari. Ho hem de fer bé, junt amb l'electrificació, junt amb els efectes de la contaminació que avui estem lluny de controlar adequadament, en aquest fenomen concret dels creuers. De manera que hi ha molta feina, però també molta oportunitat de fer-ho i de fer-ho bé. Senyor Trias, li faig una pregunta que espero que li agradi. El tema del tramvia, ens ho aclareix? Si vostè és alcalde, no acabarà el tramvia? No. Es quedarà a Verdaguer. I per què? Perquè és un mitjà de transport que s'ha convertit en antiquat. Costa molts diners, és una empresa privada que fa la competència de transports metropolitans, costa molt car fer el tramvia i no té sentit fer el tramvia. Això, el tramvia avui dia és un mitjà de mobilitat del segle XX. Abans tots volíem tramvies, i ara hi ha autobusos elèctrics que ocupen molt menys espai que un tramvia i no creen les dificultats del tramvia. Doncs va, hem escoltat propostes, hem resolt dubtes. Ara ens falta allò que es fa als debats, que és aquell al·legat final, no? Aquell vídeo petit, curt, de 30 segons, un minut, a veure si aquest sí, perquè si no ens tallaran, que després va molt bé per les xarxes. Això per TikTok, com més curt, més condensat i més efectiu. Tornem a l'ordre alfabètic i comencem, si els sembla, per la senyora Colau. He de fer-ho allà? Aquella càmera, això mateix. Molt bé. Ja? Som-hi. Sí. Doncs, en un context on hi ha l'amenaça de victòries de governs de dreta i d'extrema dreta, com ja està passant en molts punts de l'Estat, Barcelona avui és un referent de ciutat valenta, de ciutat feminista, de ciutat orgullosament diversa, de ciutat que a més està liderant les propostes del segle XXI, fent una ciutat més sostenible, més verda, més humana, que prioritza les escoles, que posa les persones al centre, i això s'ha de mantenir perquè és important pels veïns i les veïnes de Barcelona, però també com a inspiració
per molts altres indrets del món i per aturar l'avanç de les dretes. I això es fa reforçant governs progressistes. Per tant, aspiro a ser de nou l'alcaldessa per liderar un govern progressista ampli i fort que mantingui la transformació i les polítiques valentes a la ciutat. Jaume Collboni. Doncs, abans de tot, moltes gràcies als oients per seguir-nos i demanar disculpes si en algun moment no s'ha entès els missatges, però crec que és molt important, en el moment històric que ha de viure la ciutat, el dia 28, tenir les idees clares. Jo represento una opció, que és la del Partit dels Socialistes de Catalunya, una tradició, que és la dels millors alcaldes que ha tingut la ciutat de Barcelona, i em presento amb la voluntat d'obrir una nova etapa per aprofitar el millor de la ciutat en favor de l'ordre des del punt de vista de la neteja, de la seguretat i de l'espai públic, de les oportunitats per viure, amb l'habitatge n'hem parlat, de treballar amb aquestes oportunitats econòmiques que hem explicat i de fer-ho recuperant l'orgull de tornar a ser Barcelona. Crec que durant aquests 12 anys, una barreja de procés i de desencís, Barcelona probablement ha perdut la brúixola, ha perdut el nord, i jo em proposo obrir una nova etapa que recuperi la millor Barcelona. La millor Barcelona que tothom recorda, la millor Barcelona liderat pel Partit Socialista i per un alcalde socialista. Moltes gràcies. Ernest Maragall, la seva càmera, aquesta, sisplau, la d'allà. Sí. A veure, jo vaig a totes. Ja ho hem vist. Ells es preocupen per les cadires. Jo treballaré per Barcelona. Jo m'adreço a la ciutat, a tota la seva gent. Jo conec, la conec, i sé el que la ciutat vol i el que no vol. Barcelona, diguem-ho clar, està trista, està decebuda. Jo em presento per recuperar l'orgull barceloní, per tornar a la ciutat la il·lusió que mai hauria d'haver perdut, per projectar-la al món i per tornar a ser la gran capital que sabem que podem i que volem ser. Jo sóc Ernest Maragall. Jo vaig guanyar fa 4 anys. Tornaré a guanyar. I seré l'alcalde de tothom. Senyor Trias, també la seva càmera és aquella d'allà. Ei, Barcelona necessita un canvi. És un clam que tenen la majoria de barcelonins. Nosaltres farem possible aquest canvi. Farem aquest canvi per aconseguir que la ciutat funcioni, que sigui neta, que sigui cívica, que sigui segura, ordenada i verda. I una Barcelona que se senti orgullosa de si mateixa, que guanya l'autoestima que ha perdut. Hem perdut l'autoestima, l'hem de guanyar de totes totes, i hem de fer que aquesta ciutat es projecti al món com una de les millors ciutats per treballar i per viure. Una Barcelona que generi activitat econòmica, que generi llocs de treball de qualitat, perquè això és la garantia d'una ciutat més justa. El 28 de maig comença una nova etapa d'orgull de la ciutat de Barcelona que anirà endavant i tornarà a ser una ciutat estimada per tothom. Doncs gràcies a tots quatre. Ara arriba un moment que als periodistes ens encanta, que no és fàcil, i menys en calent. Li passaré la patata a l'Anna Pantaleoni. Anna, tu el titular d'aquest debat, d'aquesta hora i mitja de conversa, de confrontació, quin diries que és? Gràcies, company. Per això estem, bueno, no? Vaya por delante, que vivim en una ciutat de la que estem molt orgullosos i que Barcelona és la ciutat, la millor ciutat del món. Exacte. El meu titular d'aquest debat avui és que els candidats a l'Ajuntament de Barcelona clamen per un gran pacte sobre habitatge, però discrepen en com fer-ho. Doncs mira, amb això posem punt i final a aquest debat conjunt de Ser Catalunya i del País. Volem agrair moltíssim tota la feina tècnica de Prisa Media liderada pel Fran Llorente. Aquí tenim moltíssims càmeres que ens han acompanyat, en fi, durant tot el dia. A tots els companys, companys del diari, companys de la ràdio, que ens han donat suport a l'hora de preparar aquest debat, els companys d'altres mitjans que també són aquí, i per descomptat, gràcies a la Colau, Jaume Collboni. Maragall, Xavier Trias, molts encerts, molta sort als quatre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I us dic una cosa, clar, ara segurament molts dels que ens esteu veient, que ens esteu escoltant, dieu, tinc ganes de més, tinc ganes d'anàlisi, tinc ganes de saber com ho han vist els diferents mitjans. Doncs teniu moltes opcions. Per exemple, a les 7 de la tarda, amb la Puigvoltes, al balcó, aquí a Ser Catalunya, demà a les 8, l'Aquí Catalunya. Boníssim programa, Anna? Molt recomanable. I el País, tant al diari com a la seva pàgina web, el País Ponés, doncs podeu seguir totes les reaccions d'aquest debat. Insistim, mil gràcies, candidats, mil gràcies, companys, oients, que ens heu acompanyat, directiva, i fins la propera. Que vagi bé.